considerada més protectora que no pas vigilant. Anem, doncs, a la lectura. En Xavier, de Barcelona, diu: com tot el que comença de zero, han de seguir un procés d'experiència i millora, però no ajuda gens la falta de recursos que tenen per culpa del pèssim finançament de Catalunya. Encara que hagin rebut molt dures campanyes de desprestigi per part d'aquells que odien tot el que és català, han de saber que els catalans estem orgullosos de tenir-los i que confiem en ells. De Barcelona, el Toni diu: no crec que pel fet de ser la policia de Catalunya hagi de ser millor ni pitjor que altres policies, però sí penso que el fet de vestir un cos de policia de Bellnou és una ocasió única i irrepetible per intentar evitar els vicis i deformacions que en cossos funcionarials consolidats són dificilíssims de corregir. En Vicenç diu: ha estat una fita important aconseguir que els Mossos estiguin finalment desplegats per tot Catalunya. Ara només falta que es deguin només a Catalunya i als catalans, i no pas a Espanya, mentre estiguin o estiguem supeditats a ells malament. L'Antoni: qualsevol poble que vol ser lliure ha de tenir una policia pròpia. En el cas català, la nostra s'hauria de treure del damunt tots els tics de les policies espanyoles, repressores, prepotents i gens servidores al poble que defensen i protegeixen. Tot i que al principi veia el desplegament com un fet positiu, diu el Jaume, aporta aire fresc, il·lusió, noves maneres i més confiança al ciutadà, crec que aquesta tendència està de capa caiguda. En pocs anys s'ha generat enormes promocions de Mossos d'Esquadra i crec que no s'ha mirat gaire prim a l'hora de seleccionar els candidats. Crec que la policia de Catalunya encara està poc feta, li falta madurar, diu el Josep des de Tarragona. La direcció no ha de dependre de polítics, sinó de professionals. Ha de ser més coercitiva, d'imposar respecte i fer ús de l'autoritat amb rectitud i fermesa. Potser és un defecte meu, diu el Jordi, però encara no he aconseguit veure els més protectors que vigilants. Des de Terrassa, crec que el desplegament dels Mossos d'Esquadra ha estat important per la identitat catalana. No tenien d'haver desaparegut mai. Era i és la nostra policia i s'han d'anar ampliant les seves competències fins a la total desaparició de la Policia Nacional. I es fa una pregunta, diu: per què els Mossos no ens en poden fer, el DNI? La Magda diu: crec que han de millorar en professionalitat. Els últims temps de la Guàrdia Civil ens van deixar un bon record, molt diferent del de la postguerra, tret de que eren castellans, eren més amables i els veiem presents. Els Mossos adoleixen d'una poca curada selecció de personal que va deixar entrar gent amb ganes de poder i autoritat i ara els patim. Cal una bona selecció i em consta, per relació directa, que amb les presses de començar es va acceptar tot i així anem. I finalment el José diu: per a quan deixarem d'estar preocupats cada vegada que sortim al carrer? Quan anem al supermercat conduint, en el caixer automàtic, quan anem a obrir la porta de casa, etc. Per què els delinqüents que reincideixen una vegada i una altra estan al carrer? Per què Catalunya no pren mesures al marge de l'Estat per acabar amb totes aquestes pràctiques delictives? Els agraïm la seva participació. Amb les opinions hem rebut també moltes preguntes, la gran majoria adreçades al conseller. Hem de dir també que alguna ha estat formulada pels mateixos Mossos o les seves famílies. Quan tornem de la publicitat les plantejarem als nostres convidats. Ara, si els sembla, sentim les opinions enregistrades al contestador del programa. La pregunta, recordem, era: coincidint amb el final del desplegament dels Mossos d'Esquadra, quina opinió li mereix la policia de Catalunya? Estic molt content del desplegament. Espero que els tinguin ben pagats perquè continuïn fent-ho així i no caiguin amb la corrupció com altres cossos policials. Dissabte al dematí van agredir sexualment a la meva parella al centre de Terrassa. Vam anar a denunciar-ho a la comissaria i ens van dir que ens havíem d'esperar moltíssima estona. No vam fer la denúncia finalment i vam veure que els agents incentivaven a la gent a no denunciar per la falta de mitjans que tenien ells mateixos. Senyors Sallarès i Corbet, vostès com a especialistes en temes de seguretat podrien preguntar al conseller Saura si no considera una bretxa importantíssima en la seguretat el fet d'incloure dins de l'estructura de la policia persones amb contractes laborals sense preparació prèvia policial per tractar dades d'interès policial. Hi ha alguna cosa que no funciona bé quan en un poble com el que jo vic, Vallbona d'uns 1.000 i pico d'habitants, no ven els Mossos, però tampoc no tenim ni policia municipal ni res de res. És a dir, hi ha la llei del més valent aquí. Es pot fer alguna cosa perquè els Mossos de tant en tant vinguin? O està obligat l'Ajuntament a tenir alguna persona que vigili?
Avui a l'Àgora estem analitzant el desplegament dels Mossos d'Esquadra ara que està arribant a la seva fi. L'1 de novembre s'acabaran de desplegar per les comarques del Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre. Serà el final d'un procés que ha durat 15 anys. És un tema que interessa, que els interessa a vostès, als nostres espectadors, i que està generant una gran quantitat de preguntes que ara de seguida traslladarem a la taula. Comencem per vostè, senyor conseller. El Joan Carles de Rubí diu: el desplegament a Tarragona ha fet reduir la manca de dotacions policials a les regions de Girona i Lleida. Diu, això creu que permet garantir el servei necessari de qualitat pel ciutadà? Diu, hi ha molts Mossos que es queixen de manca de dotacions suficients que fan que hi hagi serveis que no es puguin cobrir. També sentim una trucada telefònica d'un inspector que deia que a Terrassa havia anat a fer una denúncia i li semblava que no tenien mitjans per poder-lo atendre. En fi, això té algun... No, primera, dir que no es produeix cap disminució d'efectius ni a Lleida ni a Girona per anar a Tarragona. És a dir, al juny d'enguany van sortir de l'Institut de Seguretat una promoció de més de 1.100 o 1.200 Mossos i Mosses, i el desplegament de Tarragona i de Terres de l'Ebre significa 1.100 i 1.200 Mossos. Això no vol dir que tots els que han sortit són els que van a Tarragona, perquè no podrien portar tots els Mossos encara no tenen experiència. Hi ha una redistribució interna, però el desplegament de Terres de l'Ebre i de Tarragona es fa amb els efectius que surten de l'Institut de Seguretat Pública. Per tant, no és així. I l'altra pregunta era... En el cas de Terrassa, aquest senyor que havia anat a fer una denúncia que li havia semblat que hi havia molta gent i que li... En determinats moments es pot produir que en algunes comissaries es trigui a poder fer la denúncia, no? Tenim un cert dèficit, no? Però en general jo crec que l'atenció que es dona des de les comissaries també és correcta. Permeti'm que li digui una cosa. El Parlament català va fixar, ara fa uns anys, la ràtio de policies amb 2,5 Mossos d'Esquadra per 1.000 habitants. Com érem 6 milions d'habitants, havíem de tenir 15.000 Mossos. En aquests moments en tenim 14.100. I, per tant, al juny en tindrem 15.000. Per tant, hi ha un dèficit petit, però jo insisteixo, com en la idea que he dit abans, és que mai havíem tingut tanta policia, en definitiva, en els municipis i en els carrers de les nostres ciutats. Una pregunta per la senyora jutgessa. Diu, els Mossos d'Esquadra es queixen de les... Abans també ha sortit aquesta qüestió en una dels correus electrònics que ens llegia el Ferran. Diu, els Mossos d'Esquadra es queixen de les repetitives detencions que han d'efectuar certs delinqüents dia rere dia perquè la llei és tova i no permet que ingressin a presó per delictes menors. Per què no es modifiquen les lleis de manera que l'individu que delinqueix sense parar pugui ser tancat i apartat de la societat? El Marc des d'Amposta. Doncs jo estic d'acord. Alguna modificació legal fa falta, però a més fa falta una pràctica més eficaç. Si les executòries les tenim per milers, els armaris, que moltes vegades per manca de cuidar-les ens prescriuen i després ve el problema de la nena Mariluz, doncs si tinguéssim uns jutjats d'executòries al dia i una adequada coordinació, perquè miri, el nostre és tan patètic que moltes vegades tenim un delinqüent habitual anant cada dia 1 i 15 a un jutjat a firmar que per obligació, quan el deixen en llibertat, es fixa això a la interlocutòria, i hi ha uns quants jutjats més buscant-lo, però com no tenim cap mena de connexió de res, aquell senyor ve, firma, se'n va, i 40 jutjats més, 20 jutjats més, demanen a Mossos d'Esquadra que el vagin a buscar. I aleshores els Mossos d'Esquadra van moltes vegades al matí, que la gent treballa, perquè nosaltres no tenim un servei d'actes de comunicació que funcioni tarda i nit, perquè la gent tenim a vegades el mal costum de treballar a matí i fins a mitja tarda, no? Doncs no funcionem bé i és veritat que a les lleis també els hi faria falta algun arreglo, perquè va haver-hi un treball molt bonic fet per un equip d'investigació.